Benvolguts i benvolgudes. Avui us venim a presentar el nostre institut. Si la curiositat sobre la distribució del centre us remou, acompanyeu-nos, que us mostrarem les diferents aules del centre. Primer, comencem admirant l'entrada i seguidament mostrant l'interior de l'institut, concretament el hall. Si avancem, podem observar l'espai més destacat del centre, la sala d'actes. Aquí dins portem a terme un seguit d'activitats lúdiques amb ànim d'aprenentatge. I aquí observem les orles, on, si continueu després de l'ESO, sereu mostrats. També tenim una biblioteca, un espai per estudiar i fer deures sense molèstia, que dispon d'ordinadors. Davant d'algun dubte, podeu presentar-vos a secretaria, on us atendran per resoldre tràmits administratius. I disposem de taquilles. Teniu una cantina, on podeu comprar un esmorzar o dinar amb un seguit de taules per asseure's. Tenim diferents aules dedicades a diferents activitats. La mostrada és de tecnologia. Al pis de dalt del centre també tenim laboratoris, dedicats a l'estudi de la física, la química i la biologia. I per últim, la zona exterior, que compta amb un gimnàs i diferents patis, amb una taula de ping-pong, bancs i pistes. Hi ha diferents assignatures, com ara biologia, ciències socials, llengües, matemàtiques. I depèn del batxillerat que trieu, fareu també llatí i grec. Per aprendre de manera més diferent, fem activitats, per exemple, concursos, participem en el dia a dia contra la violència de la dona i celebrem Halloween o la Castanyada, entre d'altres festes. I últim, presentem són les diferents sortides que fem. Anem al Delta de l'Ebre, Rialp, a Colell, també a Irlanda, esquiem, passem per Itàlia i d'altres llocs arreu del món. Aquí us deixem les xarxes socials de l'institut. Gràcies per la vostra atenció.